Bé, això s'acaba. Jo, ja ho he comentat en Paco, jo soc l'Albert Petit, vinc en representació del GEUEC i juntament amb Moisès Guardiola, que està aquí de cos present, som els que hem fet el treball de camp i la realització d'aquesta cartografia. De fet, el títol ja és una mica una mentida perquè no hem fet la cartografia del Parc Natural, sinó que és un projecte que s'ha iniciat i de fet actualment hem fet la cartografia de les valls d'Àneu de moment i esperem que d'aquí uns anys puguem acabar la cartografia. Com que en anteriors xerrades i ponències d'ahir i d'avui s'ha estat parlant del concepte d'hàbitat, jo poso una mica en context perquè això d'hàbitat és una mica genèric i cadascú parla de la seva manera. De fet, dins dels objectius de protecció del medi natural i de la biodiversitat de la Unió Europea hi ha la creació d'una xarxa d'espais naturals per tal de protegir la biodiversitat, que és la famosa xarxa Natura 2000, que tothom coneix, i aquesta xarxa Natura 2000 pretén, el que acabo de dir, conservar aquesta biodiversitat de biòtops i d'espècies. Les espècies en general ja estan catalogades, si més no les superiors, les que hem anat parlant ara, però estan catalogades, se'n coneix una mica l'abundància i la distribució, la tendència, però els hàbitats és un concepte que s'havia d'endreçar una mica i de fer una llista que servís de patró i de guia. Per això es va fer el projecte Biòtops Corina, que va culminar amb el Manual dels Hàbitats Corina d'Europa. Aquests hàbitats ja és una llista estandarditzada de tots els hàbitats d'Europa, que en funció del seu grau d'amenaça, raresa, etc., se'n va treure uns hàbitats d'interès comunitari, que tothom coneix, els X, tothom li sona, dels quals hi ha uns X complementaris. Un apunt que faig ara, per complicar la cosa, la llista d'hàbitats Corina no coincideix amb els X, és a dir, cada X en general inclou uns quants hàbitats Corina, és a dir, no és una relació 1 a 1, sinó que els X tenen una definició més genèrica i inclou uns quants. Aquests X, justament amb les espècies que es van considerar d'interès, es van incloure a l'anexo de la Directiva d'Hàbitats, que és la que ha servit per definir aquesta xarxa Natura. Aleshores, per definició, de fet, aquest Manual dels Hàbitats Corines ja es autodefineix els hàbitats com una llista provisional oberta i que es poden fer edicions, etc., sobretot quan experts a un nivell regional analitzen en detall els hàbitats. Això a nivell de Catalunya ho va fer el GEUEC en coordinació amb el Departament de Medi Ambient i Habitatge, que n'ha canviat de nom, de fet, ara no sé com es diu. Són coses verdes i aleshores, amb aquest conveni es va establir la llista dels hàbitats a nivell de Catalunya i d'aquí n'han derivat diverses eines, inicialment per donar resposta a aquesta directiva d'hàbitats, però després, com ja anirem veient, s'ha vist que pot tenir altres utilitats en quant a la gestió del territori. Per una banda, el Manual d'Hàbitats de Catalunya, que ajuda a fer una descripció acurada de tota la llista dels hàbitats, la llista dels X de Catalunya i la cartografia dels hàbitats de Catalunya, que és on ens anem acostant cap al projecte. Aleshores, aquesta cartografia dels hàbitats de Catalunya es va fer a nivell de tot Catalunya, per això es diu així, i es va elaborar entre l'any 98-2003, donant resposta a aquestes necessitats de conèixer la distribució i la distribució i abundància dels hàbitats a nivell de Catalunya per donar resposta a aquestes normatives europees i amb l'evolució de les eines, és a dir, les imatges aèries, també els programaris SIG que es van servir, han donat l'oportunitat en diferents versions fetes cada 10 anys, ara tot just s'ha acabat la tercera versió de la cartografia dels hàbitats de Catalunya, doncs tenim una millora de la definició de la precisió a l'hora de
hàbitats i també permet potencialment una anàlisi de l'evolució dels hàbitats. Però, amb aquesta millora de les eines, sobretot de la definició de la imatge aèria, es va veure la potencialitat de, millorant l'escala de treball, que aquesta eina dels hàbitats pogués ser una eina útil de gestió i coneixement de la diversitat a nivell d'espai, ja no territorial, regional de Catalunya, sinó a una escala més petita d'espais naturals. Tot això, veieu que en negre, no és que estigui cremat, sinó una coloració una mica així, és el que s'ha anat fent, gairebé tots els espais naturals protegits. Els EMPEs de Catalunya s'han anat fent, els que estan en taronja, de fet no està actualitzat del tot, però són els que estan en curs, i aquí veieu l'Alt Pirineu, que és dels últims que s'ha començat a fer ara l'any 2022. 4 pinzellades de la metodologia, ara que ja sabeu què són els hàbitats. La primera cosa, que a vegades molta gent pregunta, no és una feina que es faci únicament en fotointerpretació en pantalla, sinó que, per sort o per desgràcia, s'ha de fer feina de camp. La llista d'hàbitats Corine, a nivell de Catalunya, són gairebé 700 hàbitats, vull dir que és bastant detallada, i a vegades la distinció entre un o altre hàbitat és a nivell generalment florístic i subtil, o sigui que si no ho trepitges, a nivell d'imatge no ho pot resoldre. Per tant, de base treballem amb les imatges, amb ortoimatges més recents i de més detall, a banda d'altres capes complementàries. Normalment treballem amb l'infraroig color per un tema de la coloració de la informació de les cobertures vegetals. Després, digitalitzant en pantalla a una escala de 3.500 aproximadament, es fa un predibuixat, no amb finalitat estètica, tot i que pugui semblar, sinó el que nosaltres veiem que puguem distingir quant a granulometria i coloració. Aleshores, hi ha zones, el que acabo de dir, que en pantalla no tenim prou informació per aconseguir delimitar-les, i és el que a camp, he fet zoom a una zona d'aquestes, zones que no hem estat prou segurs de poder delimitar, doncs a camp, amb el treball de camp, s'aconsegueixen delimitar. I aleshores, aquesta és una de les millores respecte a les primeres versions de cartografia que us he comentat, la de l'any 98, etc., és que es va decidir fer una cobertura complementària de punts. Molts dels hàbitats tenen superfícies d'aparició petites, ínfimes a vegades, i no és possible representar-les eficientment amb un dibuix a nivell de polígons. Per tant, es va establir, de manera que fos raonable, una àrea mínima de polígon de 2.000 metres quadrats i aquesta cobertura de punts complementària que majoritàriament s'implementa al camp. I al final de tot això és aquesta capa doble de punts i de polígons. Cada punt i cada polígon té informació sobre un hàbitat corine i, a part, té informacions complementàries, com si correspon al MIC, també, a vegades espècies que puguin conformar aquell hàbitat, etc. Superfície, també, etc. Resultats. Ja us he dit abans, de moment hem fet això, i aquest tros blanc d'aquí també, però s'ha fet aquest any i la informació no la tenim incorporada. O sigui, hem fet les valls d'Àneu, menys aquest tros que no incorporo, és a dir, unes 9.000 hectàrees. Aquí hem pogut identificar 151 hàbitats i la importància que he dit de la cobertura de punts, 59 hàbitats únicament els hem trobat amb la cobertura de punts. O sigui que si no féssim aquesta doble feina, hi hauria molts hàbitats que ens passarien inadvertits. S'han identificat 33 hàbitats d'interès comunitari i 8 d'ells potser dit complementari 30 vegades. Hàbitats d'interès comunitari, 8 d'ells prioritaris. Per recalcar una mica la importància d'aquest salt en la millora qualitativa d'aquesta cartografia, es compara amb la mateixa superfície de la segona versió de la cartografia d'hàbitats i fins i tot la tercera recent, que ja treballa amb una doble cobertura de polígons i punts, però veieu que s'ha triplicat més o menys o augmentat un 30% respecte a l'última versió de Catalunya
fins i tot amb l'FND, ara no recordo, no recordo això, el fitxer aquest normalitzat de dades, es diu, que vindria a ser el document oficial que diu quants hàbitats conté. Això és per tot el LIC al Pallars, que seria l'equivalent al Parc Natural del Pirineu. Doncs veieu que hi ha més hàbitats d'interès comunitari que tot el parc. 2 minuts. Més resultats. Així ràpid, això és una cosa que he fet jo ràpidament, quan es tingui tota la cartografia es pot fer millor, però ràpidament, per exemple, he fet una selecció en color rosa dels hàbitats d'interès comunitari i en color vermell dels hàbitats d'interès comunitari prioritari. Per tant, amb aquesta eina es pot fer una selecció ràpida que els gestors del parc en poden fer ús o no, de zones que poden tenir més interès o poden ser més sensibles. Abans us posava un document que, en comptes amb hàbitats d'interès comunitari, es poden fer servir altres índexs per tal d'avaluar l'interès dels hàbitats. La millora del coneixement d'hàbitats d'àrea reduïda, que us he comentat amb la cobertura de punts. De l'àrea cartografiada, faig una comparació amb la versió 2 de la cartografia d'hàbitats, la versió 3, que ja anava en punts, i de fet, direu, expert d'informació, no, que segurament era sobredimensionat la informació que hi havia abans, allò que s'ha dit en una xerrada anterior de molts hàbitats no coincidien amb el que es feia, l'escala de treball és la que és, tot Catalunya no es pot ser tan precís. Amb la versió 3 ja és una mica més precís i amb la cartografia específica del Parc Natural del Pirineu ja veureu que hi ha una cobertura ja molt més realista del que és realment la distribució d'aquest hàbitat. No ho he dit, tot aquest hàbitat són les congesteres, l'agrupació de totes les congesteres, de tots els hàbitats de congestera. Com a anecdòtic però important, s'ha arribat a descriure amb aquest... Sí, tornem amb els sàlics d'Estata. S'ha arribat a descriure un nou hàbitat per Catalunya, que és els poblaments de sàlics d'Estata de vores de Torrent. Complementàriament, també un altre resultat és una millora del coneixement florístic. Vull dir que amb aquesta prospecció intensiva s'arriben a trobar plantes noves pel parc, com càrex i mosa, o noves pel parc, i bingo, nova per Catalunya, com l'última diapositiva de futur, no me'n recordo com es deia, el que sigui. És que tenia un nom i jo ho vaig esborrar i vaig posar això, futur i aplicacions. Aplicacions. Perdó, ara no me'n recordo, absències? No, el que fos. Buits de coneixement. El primer bàsic, completar la cartografia del parc, ja ho dic, hem fet Baix Marneu, és més o menys un 15%. Ens podem avançar i planificar revisions futures i noves versions per conèixer l'evolució d'aquests hàbitats o fins i tot per fer-les més detallades si les eines milloren o la imatge aèria millora. En un dels parcs dels que ja s'ha fet, ja s'està fent aquesta, en un altre parc, a Serralada Marina, ja s'està fent aquesta revisió. Utilitats, ja ho he comentat una mica, que es poden identificar àrees sensibles, base per a treballs del medi natural, això ha anat sortint en diverses ponències, que hem fet servir, moltes vegades s'ha fet servir el mapa de cobertures, però amb una cartografia de molt més detall. Potser els resultats poden sortir, pot millorar els resultats que se n'extreuen, i fins i tot serveix com a eina per ajudar al pla de seguiment de la biodiversitat del parc, que un dels elements, per exemple, he posat com a exemple les congesteres de terrenys calcaris de la seva diagnosi, això és el pla de seguiment de biodiversitat del parc. La diagnosi ja posa que el coneixement de la distribució de l'hàbitat no es coneix, doncs amb aquesta eina que estem fent aquí es coneix. No volia fer això. I com a futur, em sembla que aquest era futur, valoració de l'estat de conservació. No m'extenc amb això, però hi ha documents que permeten, per exemple, ja no només avaluar l'interès dels hàbitats en conjunt, sinó d'un mateix hàbitat en el parc, aplicant aquesta metodologia, saber quines zones estan més ben conservades. I res més.
Si hi ha alguna pregunta, tenim una pregunta. Si em fas passar la mà. Hola, bones. Sí, jo volia saber, teniu previst o sabeu quan ja tindreu la cartografia de tot el parc i ho podreu publicar i serà accessible? No. Però hi ha alguna previsió o...? Jo no. En general, hi ha interès per tots els actors que intervenen aquí, que hi ha altra casuística que hi pot intervenir, però en principi aquesta feina s'ha pogut fer en 3 anys. 3 anys, doncs multipliques un 15%, estem parlant que ens anem més enllà d'una desena d'anys des que vam començar. Sí, mira, ara ho dic. Aigüestortes es va fer en 6 anys, la superfície és més petita. Aigüestortes es va fer en 6 anys, és menys superfície. Tot depèn també de com s'organitzi l'equip. Puc fer una crida que els botànics desapareixen i aleshores costa molt trobar un equip que es pugui fer encarregar d'això. Estem parlant d'aquest nivell, 6 anys, 7, 8. Vale, molt bé, doncs donem per acabada aquesta sessió. No, Mateu,